Donat de les poques opcions que tenia a Catalunya, vaig decidir marxar cap a Alemanya. I vaig decidir anar a fer un postdoc a fora. Per desenvolupar la meva carrera professional. I vaig decidir marxar per poder buscar una feina millor. Vaig estar 2 anys amb un contracte de feina temporal, que vol dir que en qualsevol moment et podien dir demà no vinguis, i així va ser al final. Vaig estar durant un any buscant feina a Barcelona i la veritat és que, com tots sabeu, no és fàcil trobar feina. La situació econòmica que hi ha ara mateix al país és molt complicat trobar un altre tipus de feina i les feines que ofereixen ara és amb un sou molt baix que molts cops no arriba ni a 1.000 euros. La feina està complicada, ja no per dir tocant jazz, ja és una utopia pràcticament. El problema de Barcelona és que si no treballes no pots sobreviure de cap manera. A Colònia no es pot dir que els lloguers siguin barats, també es podria equiparar a Barcelona, el que passa és que els sous potser són una mica més elevats i et permet almenys pagar-te un pis. I aleshores et veus també mig obligat a provar sort fora, no? Estic fent un màster de trompeta jazz aquí a Graz, a Àustria. El màster, per exemple, val 18 euros. Clar, no només això, sinó que els professors que tinc a l'escola són de primer nivell mundial. I després em van començar a sortir feinetes bastant més ben pagades del que em surten a Catalunya. Actualment estic treballant amb el trasplantament d'òrgans, en com millorar el temps i la qualitat de vida dels pacients que són trasplantats. Penso que he trobat un projecte que encaixa bastant amb el que estava buscant, de caire social, polític, si vols, perquè té a veure amb el tema gènere, em pot donar moltes eines i molts coneixements sobre el món organitzatiu. Ara porto un any i mig a Edimburg i soc cuiner, som mà d'obra barata. No tothom pot treballar lliurement aquí, necessites visats, necessites permisos, etc. Trobes sol en un país que no és el teu i trobes a faltar moltes coses. Home, aquest ambientillo que té Barcelona, que surts de casa a les 6 de la tarda o de treballar a les 6 de la tarda i no saps quan arribaràs a casa. Que és una ciutat que et dones compte un cop estàs fora que té molt atractiu. Espero que en els pròxims anys la cosa millori una mica a Catalunya i puguem anar tornant tota aquesta gent que estem aquí. A mi el que m'agradaria és poder aplicar tots els coneixements i tota l'experiència que he adquirit aquí, poder-la aplicar a casa meva, que és Catalunya. Perquè crec que puc aportar bastant, però no sé si serà possible. Em realitze com a persona viure allà, però no puc ara mateix. Tenim mig decidit que tornarem sí o sí, sense feines fixes, sense una mica llançar-nos al buit. I si contemplo tornar, sí, moltíssim. Creiem que serà complicat tornar, però ho intentarem. No és que Catalunya s'arregli abans d'aquí anem, nosaltres anem fins i tot amb ganes d'anar i ajudar a que Catalunya pugui sortir de la crisi. Voldríem tornar per poder-nos arremangar.